Miró deia que ell pintava amb els peus tocant a terra, d'on captava l'energia que anava a parar cap a l'univers. El cel de Miró és el mateix que per un poeta és una pàgina en blanc. I en aquesta pàgina hi ha el dia i la nit, el món global i el món més petit. El món petit és el que ell va observar en el seu gran poble, ultralocal, Mont-roig. Mont-roig, al Camp de Tarragona. Mont-roig és per mi una religió. Però també en relació a la seva família i la seva esposa, Miró va tenir el lloc dels avis a Mallorca, lloc en el qual Palma de Mallorca tindrà el seu punt de silenci, d'intimitat i sobretot, i ben curiosament, ell que havia somiat a tenir un gran estudi, el seu amic Cert li fa l'estudi a Palma de Mallorca, lloc on ell ha triat. I el seu tercer gran lloc és Barcelona, on havia nascut, en el Passatge del Crèdit, lloc on ha tingut els amics amb els quals s'ha format, i és el lloc de la cultura i la comunicació de masses, que a través del seu amic Joan Prats hagués fet el seu gran museu obert per tothom, per la seva obra, però també per als poetes, per als músics, per als cantants, per als fotògrafs, per als arquitectes, sigui Barcelona, és un símptoma dels seus tres grans paisatges: Mont-roig, Barcelona, Palma de Mallorca, el món ultralocal i l'espai de la comunicació. Però Miró té una gran capital, París. Per als francesos, Miró és un poeta català parisenc. I ell ha tingut sempre dues cultures: la cultura universal, que és la dels poetes francesos, i la cultura universal, que és aquesta petita cultura d'àmbit restringit europea, però que és tan universal com la francesa, que és la catalana. Per dintre, els seus quaderns els escriu en català, però els poemes, a dintre dels quadres, els escriu en francès. Per tant, combina d'una manera molt clara la cultura alta i la cultura de la terra, l'una i l'altra.